Fa 150 anys, el concepte d'element químic era aquella substància que no es podia descompondre en altres substàncies més senzilles. Per exemple, abans es pensava que l'aigua era un element, fins que no es van trobar maneres de descompondre-la en dos elements, hidrogen i oxigen, que són els components de les molècules d'aigua. Actualment, sota la paraula element químic, s'hi engloben tres realitats diferents. Un determinat tipus d'àtom, que té unes característiques determinades, una substància elemental formada per aquests àtoms, i el tercer, aquests àtoms formant part d'un compost. Per exemple, l'element clor. L'element clor pot voler dir els àtoms de clor, que són tots els àtoms iguals d'una determinada substància, clor. O bé, la substància elemental clor, que és un gas tòxic, verd, que té una sèrie de propietats. O bé, el clor formant part d'un compost, per exemple, del clorur de sodi, que és la sal comuna, i que el clor està en una forma diferent. Parlem d'un element en tots tres sentits. A Sant Petersburg, l'any 1869, el químic rus Dmitri Mendeleev va proposar per primera vegada el que va anomenar el sistema periòdic dels elements. De fet, feia més d'un segle que els químics intentaven organitzar la informació química dels elements de diferents maneres. Per exemple, Lavoisier en va fer una llista d'elements, el propi Ampère, el físic, també va fer una taula d'elements, i poc abans de Mendeleev, Newlands va observar que si els ordenava per pes atòmic, els elements repetien les seves propietats de manera semblant a com les notes musicals es repeteixen en octaves. De manera que Mendeleev va organitzar els elements en una taula, col·locant-los per columnes, de tal manera que d'una columna a l'altra els elements veïns tenien les mateixes propietats. I aquí va néixer la primera proposta del sistema periòdic dels elements. Per què, d'entre les moltes formes d'organitzar els elements que s'havien proposat, recordem tant la de Mendeleev i ens hem oblidat de les altres? Doncs perquè Mendeleev va tenir el mèrit no tan sols d'organitzar la seixantena d'elements que es coneixien en aquell temps, sinó que a més va deixar forats a puestos que ell pensava que havien d'anar elements desconeguts. Va predir les seves propietats i al cap de pocs anys es van descobrir elements com el gali, el germani o l'escandi que van confirmar plenament les seves prediccions. És justament aquest caràcter predictiu de la taula periòdica de Mendeleev el que la posa molt per sobre de totes les altres propostes que s'havien fet. En aquest moment, a la taula periòdica, hi ha tots els elements que s'han conegut, que es coneixen i s'han conegut, que són 118. Però no tots aquests estan a la natura. A la natura n'hi ha uns 90 i la resta s'han obtingut mitjançant transmutacions nuclears en laboratoris. La taula periòdica no és un objecte inanimat, és un ésser viu que va anar creixent des del moment de la seva creació. Per exemple, els gasos nobles es van descobrir pocs anys després de la proposta de Mendeleev. En un principi ell no va acceptar aquest descobriment perquè no encaixaven les seves previsions, però poc després va veure que es podia afegir una columna a la taula periòdica i que tot encaixava bé. Una altra fita molt important va ser la proposta feta el 1913 per Van der Broek i Moseley d'associar a cada element un nombre sencer, que li van dir nombre atòmic, i que es correspon amb el nombre de protons que té cada element en el seu nucli. D'aquesta manera, tots els elements van quedar ben organitzats i la taula periòdica va adquirir la seva forma definitiva. La taula periòdica no és un sudoku que s'ha de completar, sinó que la taula periòdica és simplement una representació dels elements que es coneixen. En aquest moment estan intentant sintetitzar el 119 i el 120. Llavors, quan surtin, doncs s'afegiran a la taula periòdica en el lloc que els hi toqui i, per tant, la taula periòdica no estarà mai completa mentre es vagin obtenint nous elements. Fins quan pot arribar això? Això és impossible de saber. Hi ha qui parla dels 150, hi ha qui parla dels 170, això no es pot saber.